Julen Roig. Representants del món del pubillatge d'arreu de Catalunya van acompanyar la festa de comiat de la pubilla hereu d'Ama i Fadrí de Porrells 2016 i el nomenament dels nous membres que representaran el poble fins la Fira de Sant Martí de l'any vinent. L'acte va estar marcat per la situació política que viu el país. Tots els membres del pubillatge lluïen llaços grocs per l'alliberament dels presos polítics catalans i es va reclamar la llibertat dels detinguts durant un minut a l'inici de l'acte. La gala, que va estar amenitzada pel Cor Joveneto de Porreig, va introduir algunes novetats, com el joc online de cultura porregenca, que els integrants del pubillatge sortint van voler demostrar que dur una faixa a una banda és quelcom més que conèixer gent i que d'alguna manera s'ho han currat. La integració de les noves tecnologies en l'acte és una de les novetats que s'ha volgut introduir per fer més àgil una festa molt protocolària. El pubillatge en si és molt maco, però és car, que vull dir, jo mateix ho reconec, jo que he sigut molts anys president, és carga, vull dir que no, i hem de donar-li la volta perquè això pugui ser, com això, un joc. Un joc i tothom participi i que, a part d'això, que vegin el que és una pubilla i un hereu. Que pubilla i hereu és a dintre de lo més essencial d'aquí a Catalunya. El moment més esperat, el nomenament dels nous membres del pubillatge, es va fer esperar. La votació del jurat va nomenar padrí 2017 a Ramon Vilardell Vallès, dama Julià Avellà Rodríguez, hereu Ferran Tor Bavià i pubilla Carla Esclusa Ballús. Els nous representants són els 43ens escollits a Porreig des que es van recuperar les figures protocolàries del foment de les tradicions catalanes.